amb les tecnologies que hi ha, internet, no? Que pràcticament doncs, tota Catalunya té a una hora i mitja doncs, el conseller si el volen a veure. No? Doncs, sincerament, jo penso que això, doncs, deixant a part les demarcacions electorals, torna a dir, no? Perquè el centralisme no és un problema administratiu, és un problema econòmic. O sigui, el centralisme, mentre deixem que el mercat faci el que passi, el model serà centralisme. Es digui Barcelona, es digui Àrea Metropolitana, es digui com digui. Es digui com digui, no? Aquest és un problema, és a dir, i això és una opció política. Jo intervenc en el mercat, jo regulo el mercat si vull, i si no vull el deixo lliure, no? Per tant, doncs, això és una qüestió política i deixem-ho estar, no? I acabo, no ho sé, jo per mi que amb ajuntaments i Generalitat o poder o estat català, és igual, no? Doncs penso que, no sé, que en tenim més que suficient. Naturalment que aquest procés hauria de ser molt gradual, fer desaparèixer diputacions i fer desaparèixer consells comarcals, encara que l'Estatut també es parla de vegueries, doncs hauria de ser un procés gradual, no? I això no vol dir que geogràficament la comarca no existeixi, que existeix, com existeix el riu Segre, no? Doncs geogràficament existeix la vegueria, vale? Però vull dir que això ha de ser unitat político-administrativa, jo no acabo de veure clar. No és per entrar ara en debat, però sí que voldria fer simplement un petit apunt en defensa del Consell Comarcal, això sí. No només hem de pensar que les entitats supramunicipals han de tenir aquesta font de recursos propis, però també hem de pensar en la funció de mancomunar serveis en els ajuntaments petits. I aquest ja no té el finançament per la part de dalt, però sí que ve per la part de baix. Aquesta és la principal raó de ser del Consell Comarcal i aquesta raó de ser fa que siguem aquí, siguem a la comarca d'Osona, i que l'àmbit territorial de Catalunya això no és possible. És a dir, si passem d'Ajuntaments a Generalitat, pel mig segur que hi ha d'haver-hi un òrgan intermig seguríssim. Podem discutir si n'han d'haver-hi dos o n'hi ha d'haver un, això totalment d'acord. Però no només la funció, així com la Diputació té una dotació econòmica procedent en aquest cas del Govern de Madrid, i aquest és el que realment està donant molta musculatura econòmica i suport en els ajuntaments petits, que és la raó de ser de les diputacions i clarament està en defensa. També parlant dels consells comarcals, i vist que nosaltres a nivell de dotació econòmica no n'hi ha, però sí que tenim una gran potencialitat a l'hora de mancomunar, ajudar, coordinar i fer que siguin viables coses que en els ajuntaments petits individualment no són viables des del punt de vista econòmic, però sí que a nivell de mancomunar la puguem tirar endavant. Per tant, i estic totalment d'acord que en el nou model territorial podem parlar de si diputacions i consells comarcals, això al final acaben sent vegueries, puguem treballar de forma conjunta, però sempre amb el doble vessant, de dalt cap a baix, però també de baix cap a dalt. És aquest. Deia que per qüestió de temps, si de cas és l'última paraula, ja n'hi ha una altra de demanada i no, dos, la darrera, l'últim que ha aixecat el dit, ja està, dues paraules més demanades. Sí, bon dia, Isidre Sierra, alcalde de Sant Climent de Llobregat, Baix Llobregat. Jo, sense entrar en discussió, una miqueta, jo crec que la realitat actual, no la futura, no passa perquè no hi hagi una administració intermitja. Jo poso l'exemple de l'àrea metropolitana, que és una altra administració supramunicipal, on els petits municipis, que són molt poquets, del Baix Llobregat, però que es pot fer extensiu a altres exemples a tota Catalunya, els ens supramunicipals, que molts cops, poso la paraula, el verb lluitar, però no és lluitar, enteneu-me, amb la Generalitat, aquest ens supramunicipal ens fa d'especialista. Poso un exemple perquè ho entengueu. L'àrea metropolitana és un lobby d'urbanistes que ens ajuda als petits municipis a desenvolupar molts plans parcials, molts feines tècniques que nosaltres tenim puntualment un any i mig, dos anys, que nosaltres amb les nostres capacitats tècniques del perfil humà que tenim contractat no ho podrem tindre, i en canvi allà estan concentrats i donen serveis a molts municipis. Això és impossible tenir-ho directament amb la Generalitat, perquè és que el pla, no diré la part contrària, però la part complementària és la Generalitat, amb la qual nosaltres hem de tindre aquest suport. I poso l'exemple del mancomunar serveis, de compres agregades, etc. Una altra cosa és que això hagi de fer-ho
l'Associació Catalana de Municipis, el Consell Comarcal, la Vegueria, la Diputació o l'Àrea Metropolitana. No ho sé, però que ha d'existir, com a mínim la meva expertesa ja amb 6 anys com a alcalde, jo crec que sí que és necessari. Gràcies. Mirava precisament una nota que tenia. Bé, tampoc per entrar en polèmica amb el president i amb el senyor Morell. Jo crec que el doctor Forcadell ha dit al final la clau de resolució de la suposada polèmica de l'existència o no del nivell intermig ve determinat per la simetria. És a dir, a Barcelona, ciutat, no cal un nivell intermig. De fet, el problema de Barcelona ciutat és per molts, no per mi, si cal una Generalitat. Però, en canvi, no és el mateix mirar-s'ho doncs, des de la perspectiva d'un poble del Priorat o de l'Osona o mirar-s'ho doncs, des de Granollers. Jo crec que, en tot cas, després podem aprofundir. El problema és que volem fer una cosa nova utilitzant els instruments de sempre. Allò de los mimbres de tota la vida, no? Que diuen els castellans. I no ens traiem del cap la quadratura, l'homogeneïtat, jo crec que el Javi ho ha dit, i hem d'anar amb una altra perspectiva. És a dir, hem de fer no un quadre cert, que en aquest cas seria l'exemple, no un quadre ordenat, sinó un quadre una mica desordenat. I hem d'aplicar la fórmula en cada lloc que sigui més útil. Hi ha llocs que, evidentment, la més útil és no haver-hi res. Hi ha llocs que, sens dubte, hi ha d'haver alguna cosa. Lo de les dues, jo crec que això és més complicat, en tot cas en parlem. Gràcies. Dir com a reflexió que la majoria d'estats aquests nivells intermitjos existeixen, perquè a la mesura que es fa més complexa una administració, per més gent es veuen obligats a crear alguna cosa entremitja, encara que sigui de tipus diferents. Per exemple, Alemanya. A Alemanya els municipis són els Gemeinden, però els municipis, i naturalment algú dirà, i després hi ha els Landkreis i els Länder, i per tant, i encara hi ha Länders que tenen Bezirks. I per tant, però els municipis petits a Alemanya han trobat una forma, hi ha un associacionisme municipal d'ajuntaments que són els Samtgemeinden i que funcionen. Per tant, sí que a diferents llocs, i a França han trobat ara la Commune des Communes, o sigui, estan buscant algun tipus perquè els sistemes complexos s'han d'articular d'alguna manera i han de trobar les seves pròpies articulacions, o el seu propi sentit perquè allò sigui eficient i pugui funcionar. No sé, és una observació final i passaríem si de cas ja, i amb això hem pogut recuperar dos temps. Moltes gràcies, Xavier Forcadell. Esperem poder-te sentir d'altres vegades i passaríem ja a la segona... Si de cas, president, només un minut contestar. Per contestar, però molt breument, diguem. Molt d'acord amb això que dèieu. Molt d'acord amb això que dèieu. Jo crec que a Europa li diuen governança multinivell, que ens hi hem referit abans, és una certa col·laboració. Tres idees molt bàsiques, jo crec que han sortit: finançament, estructura territorial, gestió, metròpoli. Responc en un minut. El tema del finançament, jo hi estic bastant d'acord. I sé que és molt sensible dir-ho en aquest territori, però jo no puc dir una cosa a Barcelona o a les Terres de l'Ebre i una diferent en aquí, i més en un moment en què tot es grava. Se'n fa molt complicat que ens que no tenen garantit un finançament neixin de nova planta. Se'n fa molt complicat que creem consells comarcals nous que al minut zero ja no tenen garantit el seu finançament. I estic d'acord. I ho dic a Barcelona i ho dic aquí, que sé que és un territori sensible a les reivindicacions comarcals. Probablement el debat és més profund, que és d'on ha de sortir aquest finançament. I és evident que en la situació política de la Generalitat de Catalunya respecte a l'Estat és impossible que surti aquest finançament per als nous consells comarcals. Per tant, insisteixo, diguem-ne allò, una de blanc i una de negre, és molt més profund el debat. Per què la Diputació té un finançament? Perquè ve directament de l'Estat. Per què no el tenen els consells comarcals? Perquè no els hi ve directament de l'Estat. Ara, si aquesta realitat la coneixem i encara no hem definit un hipotètic mapa que diem que ja és urgent fer-ho, que alhora anem creant noves estructures polítiques i anem reproduint més
la situació complexa, doncs jo crec que probablement necessitaria que ho reflexionéssim una mica més. I no va només per les comarques, també pels municipis. Fa molt poc temps hem creat un nou municipi en aquest país, Medinyà, menys de 1.000 habitants, i per tant reproduïble algun dels esquemes. Per tant, jo crec que també seria bo que aturéssim una mica la màquina un temps perquè intentéssim ordenar-nos, sempre i quan tinguem clar que aquest ordenar-nos ha de ser ràpid i urgent per les raons que he intentat explicar abans. La que fa referència a la xarxa territorial, i dèieu, és que estem a una hora de Barcelona, i és veritat, i és veritat. Però des de, i ho enllaço a la segona per anar ràpid, el de l'ENS intermig. Però és que des de la pràctica universitària probablement l'escenari és aquest, però quan després ens posem l'altre barret i entrem en la gestió, des d'aquesta mateixa xarxa territorial ens trobem que avui hi ha municipis a 3/4 d'hora del luxós Passeig de Gràcia de Barcelona que continuen tenint les mateixes vies de comunicació que tenien al segle XIX. Que allò de Prat de la Riba, que no hi falti a Catalunya una escola, una biblioteca, una carretera, encara avui al Berguedà o a la zona hi ha municipis on això passa i que quan neva 2 dies seguits continuen incomunicats. Això ens passa encara avui i això ho veiem des de la pràctica del dia a dia. Que és molt fàcil avui comunicar-nos amb les tecnologies, però hi ha comarques en aquest territori en què jo he estat al costat del secretari quan ha de justificar una subvenció a l'Ajuntament i surt amb un portàtil a buscar cobertura perquè no en té dintre. Per tant, és veritat que avui en dia estem al món de les comunicacions, de que tot això és molt ràpid, de que és molt fàcil enviar un e-mail a no sé quin conseller, però tenim una realitat territorial que també no deixa de ser moltes vegades complexes. I anant a l'altre extrem i per acabar, l'àrea metropolitana. Jo no n'he parlat perquè parlàvem de petits municipis. És que petits municipis, clar, si els acabem comparant, malgrat la idea, amb això doncs, que deia l'amic i alcalde Sierra, doncs el que podria ser l'Hospitalet, Sabadells, Terrasses, etc, etc, doncs és veritat que un municipi de 10.000 doncs, té algunes dificultats. Jo crec que allà la realitat fins i tot és una altra. És que ens hem de plantejar si té sentit tenir una vegueria i tenir una àrea metropolitana que operi sobre el mateix territori. I el professor Fuentes ho ha dit, i jo no sé si hi entrarà, així una mica de passada, i fins i tot a l'àrea metropolitana en determinats contextos és plantejable el paper de la Generalitat. I aquest no deixa de ser un problema històric. Què passava amb el poder local metropolità fort del cinturó i de la Generalitat naixent? Per tant, tornem a anar una mica a repetir-nos aquells problemes. O com en allò, i us prometo que acabo amb això, de la segona, de la divisió de la Segona República, que teníem les dificultats per establir un mapa en resoldre 3 qüestions, que era què passava amb l'Ebre, qui era capital, si Tarragona o Reus, i si era capital Sabadell o Terrassa. Doncs continuem pensant que avui continua havent una demanda clara de vegueria a les Terres de l'Ebre, encara no hem resolt Tarragona i Reus, i l'única excepció a la llei d'organització comarcal de Catalunya és la cocapitalitat del Vallès amb un consell comarcal situat al mig d'una carretera a una distància estratègica tant de Sabadell com de Terrassa perquè ningú dels dos hi guanyi. Per tant, hem de superar velles dinàmiques i a vegades fa la sensació que les tornem a, diguem-ne, les hem d'enterrar i a vegades fa la sensació que les tornem a ressuscitar. Moltes gràcies. Bé, passarem ara a la segona ponència. Aquesta segona ponència, en el programa primer, estava anunciada que només la pronunciaria la professora Isabel Pujades. En realitat seran 2 persones que faran mitja ponència cada una. En primer lloc, la professora Isabel Pujades i després el doctor Jordi Bayona. Bé, una breu presentació d'ells. Tots dos són professors de la Universitat de Barcelona, catedràtica la Isabel Pujades, professor associat al professor Jordi Bayona, que també és investigador del Centre d'Estudis Demogràfics. La professora, tant un com l'altre, participen de programes d'investigació conjunts, que no detallaré, però són especialistes en temes de població. Han treballat qüestions de mobilitat, de migracions internes a Espanya, de transformacions de llars i famílies a través dels canvis en els diferents censos, de canvis sociodemogràfics, immigració estrangera, tenen moltes publicacions que tampoc detallaré i han assistit a molts congressos de nivell
internacional, doncs perquè estan a dintre de les comissions d'estudi de l'Unió Geogràfica Internacional sobre la població, i els darrers congressos devia de ser el de Budapest, de San Francisco, penso que n'hi va haver un altre, tots ells doncs hi han fet aportacions. Per tant, no segueixo amb els temes curriculars, sinó que d'entrada, professora Pujades, quan vulgui, pot començar la ponència. Bé, bon dia a tothom, moltes gràcies per aquesta invitació. I nosaltres hem preparat una ponència que ens basarem bastant en dades i números, perquè clar, parlarem de població, i població de municipis petits. Quan ens van proposar aquesta ponència, clar, la primera pregunta era qui són els municipis petits, d'on tallem demogràficament, a partir de quan? I bé, hi ha una tradició que és a partir de 10.000 habitants en el conjunt de l'estat es considera població urbana, una població intermèdia de 2.000 a 10.000 i per sota dels 2.000 població rural. Bé, nosaltres ens hem focalitzat encara una mica més petit, ens hem focalitzat en els de 1.000 habitants i els hem dividit en dos grans grups. Quin és el gran problema? Pues el gran problema és que quasi hi ha 500 municipis petits. El territori català està ple de municipis petits, que és una petitíssima part de la població, però que és la gran majoria de la superfície del territori de Catalunya. I aleshores també conèixer la dinàmica actual ens obliga a conèixer una mica el passat. Com entenem el que està succeint darrerament? Per què els municipis petits avui en dia són més petits, potser que fa 50 anys o potser fa 100 anys? Ens obliga a fer una mica de recorregut històric. Llavors, la ponència l'hem organitzat en quatre grans apartats. Una, l'evolució històrica, que la veurem ràpidament, però que és important de veure-la, per situar-nos després ja en el context actual. El context actual és de l'any 2000 fins avui en dia, fins al 2015, què està passant, com ha evolucionat. La segona part, veurem aquesta diversitat. Aquí ens fem una pregunta. És el mateix créixer o és la mateixa la dinàmica demogràfica a l'àrea metropolitana? Perquè sí, també hi ha municipis petits a l'àrea metropolitana. És el mateix estar un municipi petit a l'àrea metropolitana o al Camp de Tarragona o al Priorat o al Pallars o a l'Empordà? Significa el mateix? Llavors veurem aquesta diversitat, perquè ens ha semblat que calia presentar-la. El que passa és que ho farem a una escala ràpida i ho farem aquí pels àmbits del pla territorial que s'aproximen bastant al que serien les vegueries. I després ja passem a factors que ens explicaran en més detall què ha passat durant aquests darrers anys. Un factor important és la mobilitat residencial i l'altre la immigració estrangera. Aquestes són dues dinàmiques que han reconfigurat el territori i que els municipis petits són grans destinataris d'aquesta mobilitat residencial i d'aquesta immigració estrangera. Per acabar, doncs, sempre una perspectiva de l'estructura per edats, com tota aquesta dinàmica demogràfica ens ha configurat unes estructures bastant envellides i acabarem, doncs, com feia falta, amb unes conclusions. Bé, doncs, per entendre el que ha passat, no sé si ho veureu gaire bé perquè està una mica lluny, però aquí hi ha moltes lligasagues, aquí estan representats des del 1900 fins avui en dia, fins al 2015, l'evolució de la població de Catalunya. En vermell tenim les taxes de creixement i les línies negres, més fortes o més fluixes, ens marquen els municipis que han crescut molt, els que han crescut poc i els que han crescut i els que han perdut molt. Llavors, per sota de la línia horitzontal tenim els municipis que han anat perdent població i per sobre de la línia horitzontal els que han anat guanyant població. Llavors, hi ha tres grans períodes a Catalunya. En tots aquests 115 anys hi ha tres grans períodes de creixement, que és 1900-1930, però sobretot seria 1915-1930, és una primera onada immigratòria. Un segon període de creixement és 1950-1981, aquest és importantíssim, aquest és transcendental pel territori perquè és el que marca la gran polarització del creixement. Municipis que creixen molt, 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 com es pot veure a la gràfica, i municipis que perden molt, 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 molt. És la gran etapa de l'èxode rural, que ja havia començat en el 19, però aquí es profunditza. I aquí tenim una etapa, doncs, que ha marcat la història demogràfica del territori de tots els pobles de Catalunya.
I després tenim un tercer, una tercera, un tercer període, que és el 2000-2009-2010, que és la importància de la immigració estrangera. O sigui, aquestes grans períodes de creixement van lligades a onades immigratòries. Una primera, principis del segle, la segona, a mitats, 1950-1981, de la resta de l'Estat, i la darrera, que és migració internacional. I entremig veieu que hi ha uns períodes que els he posat en vermell, que estan posats aquí en vermell, que són de pèrdues, de decreixement. O sigui, tenim tres grans períodes de creixement i d'altres de retrocés, d'estancament o de retrocés. El primer, clar, important és la guerra civil i postguerra, 36-50. Un segon, que aquest ningú se'l va pensar, ningú el va preveure, perquè vegeu que els canvis demogràfics arriben sense saber quan arribaran ni quina profunditat tindran, que comença el 1981 i que dura fins a finals dels anys 90. És una època d'una fecunditat baixíssima, una natalitat molt i molt baixa, la immigració de la resta de l'Estat s'ha frenat, s'ha paralitzat, i el famós eslògan de som 6 milions de Catalunya, doncs va fer fortuna, i a més va durar quasi 20 anys, perquè vam ser 6 milions doncs des de l'any 81 fins a finals dels anys 90. Bueno, doncs ja semblava que havíem acabat totes les transicions demogràfiques, que estàvem aquí i que res més passaria. Bueno, la immigració estrangera ha estat una tercera onada immigratòria molt important, que també semblava que havia de durar, i si us hi fixeu, s'acaba en picat. Per tant, estem en una situació de certa complexitat, hi ha grans moments de creixement i moments de retrocés i de feble creixement. Bé, si passem ja a la situació actual, això és des de l'any 2000 fins avui en dia. Aquí destacar sobretot dos moments. Hi ha un, des de l'any 98, que comença la gràfica, fins al 2008, amb línia vermella torna a haver el conjunt de Catalunya. Aquesta és la taxa de creixement del conjunt de Catalunya. I per sobre de la línia horitzontal, tots els municipis que creixen amb taxes molt elevades. Doncs bé, aquestes són les màximes taxes de creixement que s'han donat. No s'havien donat mai a Catalunya aquestes taxes de creixement tan extraordinàriament elevades, del 5, del 6, del 7%. I municipis que perden, ja n'hi ha pocs. Quasi tots municipis guanyen població, excepte l'única línia més inferior, que és el 10%. Hi ha un 10% dels municipis de Catalunya que continuen perdent població. Però aquesta etapa és molt excepcional. És la que ha tingut un major creixement territorial, més escampat pel territori. Però també s'acaba, també hi ha una finalització, i a partir del 2006 s'està esgotant aquest creixement, va de disminuint, amb la crisi econòmica es profunditza, i arribem al final d'aquest període en què el decreixement ha tornat a reaparèixer. Hi ha més del 50% dels municipis de Catalunya perden població, el conjunt de Catalunya perd població, i qui guanya avui en dia? Els hem de buscar amb lupa, que és el que veurem en un mapa posteriorment. Qui guanya habitants avui en dia? Molt pocs. Bueno, i això és passar aquests sis grans períodes que he marcat abans en un mapa comarcal, per anar més ràpid, per no entrar en el detall. En aquest mapa comarcal, bueno, el primer període és un període molt centrat a Barcelona i la industrialització que afecta ja el Vallès i part del que ara coneixem com a àrea metropolitana, el Baix Llobregat. Es veu la importància del Segrià i també part, ja no tan ben dibuixada, de l'eix de Llobregat que arriba fins al Berguedà. Bueno, el període següent és la Guerra Civil, ja el decreixement és bastant generalitzat, i postguerra, i fixeu-vos, el tercer mapa de la part superior, aquest és el que hi ha més contrastos amb creixement i decreixement. El creixement sempre està amb tons vermells, taronges i grocs, i les pèrdues amb tons blaus. Llavors arribem al període 50-81, que dominen els colors blaus a tot gran part de l'interior, només se n'escapa el Segrià i el Pla d'Urgell i una part de les Terres de l'Ebre, però bueno, el gran creixement està a l'àrea metropolitana, prop de Girona, zones turístiques i l'àrea de Tarragona. Aquesta és l'etapa que, sense cap dubte, ha marcat més l'evolució demogràfica i, sense cap dubte, també els petits municipis. Bé, aquesta etapa de fort creixement s'acaba, del 81 al 96-2000, i tenim doncs, que ja els creixements són
febles i poc hi ha una, un panorama territorial més imprecis. Més imprecis, eh? I el mapa, quin d'aquests 6 mapes crida més l'atenció, de la meva manera de veure-ho? El següent, el del 2000-2008, que és el vermell, vermell i groc, veieu? No hi ha cap comarca de Catalunya que perdi població, això no havia passat mai en 100 anys abans. Eh? Hi ha un moment històric a la Catalunya que tothom guanya, bueno, alguns municipis perden, eh? Però ja és una petita minoria. O sigui, totes les comarques de Catalunya guanyen població. És un període curt però important. I aquí tenim dos factors que els analitzarem després, que és la mobilitat residencial, però sobretot la immigració estrangera. Passem de 6 milions a 7 milions i mig en un període molt curt de temps. Bé, i tornem, i això s'ha acabat. Aquesta etapa de fort creixement s'acaba. I des del 2009 fins avui en dia doncs ja tenim uns creixements reduïts i fins i tot ja reapareixen les pèrdues demogràfiques del Pirineu, del Prepirineu, de l'interior de Tarragona, de les Terres de l'Ebre i del Barcelonès. Veieu? Barcelona té un punt, aquí negatiu i també fins i tot el Baix Empordà. Bueno, per tant, aquest darrer mapa, el més recent, té certa similitud al dels anys 80, que ja ens anunciava que aniríem cap al decreixement. Als anys 80 ja sabíem que anàvem cap al decreixement. Hi ha hagut aquest gran parèntesi important de la immigració estrangera. Bueno, anem continuant. Bé, i ara ja farem com anirem seleccionant casos i bueno, una primera perspectiva seria veure l'evolució de la població de més de 10.000 habitants i la de menys de 10.000. La de més de 10.000 és la línia que va pujant, veieu, que va pujant de forma disparada, i la de menys de 10.000 habitants és quasi horitzontal. Veieu? O sigui que des del 1900 fins a avui en dia, la població que viu en municipis de més de 10.000 habitants és quasi fixa. Estem en una xifra molt regular, molt similar. En canvi, la població que viu amb més de 10.000 habitants va creixent, va creixent. Què ha passat? Pues que més del 50% de la població vivia en municipis de menys de 10.000 habitants, ho veieu, el 1900, més del 50% vivia en municipis de menys de 10.000 habitants i avui en dia està entorn del 20%. I al contrari, els altres un 40 i tant per cent i ara ha passat cap al 80%. Bueno, aquest és el gran canvi, un procés d'urbanització molt sòlid, ràpid i els menors de 10.000 habitants molta més estabilitat. Bé, però ara hem de fer el focus, passa que aquí hi ha molt gràfic i miraré de resumir-ho, aquí hi ha molt gràfic els menors de 10.000. Ja mirem aquests menors de 10.000 que ha passat. Bueno, en general, totes aquestes línies que es veuen, hi ha una que té uns puntets que va cap amunt, aquests són els que creixen, que són els de 5.000 a 10.000. Qui aconsegueix un cert increment demogràfic? Doncs els més grans, dels petits els més grans. I aquesta és la jerarquia clàssica. Els municipis més petits perden més, els petits mitjans no perden tant i els petits més grans fins i tot poden créixer. I aquesta és la dinàmica que hem tingut. Bé. Bé, de què estem parlant? Doncs estem parlant, com a resum, aquí teniu el 1900 els municipis de menys de 1.000 habitants eren 533 i eren 300.000 habitants i avui en dia són 487 i per sota dels 200.000 habitants. Aquests 487 va molt per sobre del 50% dels municipis de Catalunya. Per tant, són pocs habitants, però és la gran part del territori. Bé, i ja deixem aquesta perspectiva històrica i anem a veure el context actual. En el context actual, marcat per la immigració internacional i per la mobilitat residencial, ens ha modificat la jerarquia clàssica. La jerarquia clàssica era que creixien molt Barcelona i les ciutats grans. Doncs aquesta jerarquia s'ha canviat i Barcelona, fixeu-vos-hi de tota aquesta llista que teníem aquí de línies, Barcelona és el vermell i és la que ha crescut menys. A continuació, hi ha els de més de 100.000, començant per baix. Per tant, Barcelona és la que ha crescut menys, els municipis de més de 100.000 venen a continuació
I qui són els que han crescut més en aquests darrers 15 anys? Pues els de 5.000 a 10.000, els de 1.000 a 2.000 i els de 2.000 a 5.000. Municipis mitjans i petits. Aquesta és la dinàmica recent. Per tant, tot aquest gran creixement que hem vist en el territori s'ha focalitzat, ha anat destinat cap a municipis de mida mitjana. I fixeu-vos també que estan marcats els municipis de 500 a 1.000 habitants han tingut un creixement considerable i els de menys de 500 també han tingut un creixement important. Per tant, la jerarquia clàssica de que els grans creixien i els petits perdien s'ha modificat en els darrers 15 anys. Els municipis mitjans i mitjans petits creixen força, les ciutats grans creixen poc i els municipis petits han tingut una recuperació, hi ha hagut una recuperació demogràfica. Bé, això torna a ser el mateix, em sembla que aquí ja no, tornaríem a insistir en el mateix i podríem passar ja al següent. Aquí és un resum, aquest és un resum del període actual. Aquest període actual el dividim en dos moments, 2000-2008, que és el primer gràfic, i 2008-2014. Aquí estan representat totes les grandàries de municipis i les taxes de creixement. Llavors, bueno, en el primer període no trobem creixements negatius, tots creixen, i és aquesta relació inversa que veiem. Ja els municipis petits creixen bastant, i després aquest replà de taxes elevades dels de 2.000 fins a 10.000 habitants, i després s'inverteix, el creixement s'inverteix quan la grandària del municipi es fa més gran. Els municipis de 50.000 habitants creixen menys que els mitjans, els de 100.000 menys que els de 50.000, i Barcelona menys que els de 100.000. Per tant, tenim aquesta distribució. El període següent. Fixeu-vos com en un període molt ràpid la dinàmica ha canviat absolutament. A partir del 2008 els creixements són molt més febles, en part és la crisi econòmica i financera que tenim, que paralitza la mobilitat residencial, la sortida de les grans ciutats ja s'ha paralitzat o ja no és tan important, també s'ha frenat la immigració estrangera, comença a haver-hi emigració de població catalana i els creixements són molt febles. I què ha aparegut? Pues els municipis més petits tenen una petita pèrdua, Barcelona torna a perdre població i els que encara van resistint, que tenen certa resistència a les pèrdues, són pues, aquests mitjans, bueno, els de 1.000 a 2.000, els de 2.000 a 5.000 i els de 5.000 a 10.000. O sigui, encara els de 1.000 fins a 5.000 són els que tenen els guanys relatius més importants. Bé, aquest és simplement una panoràmica perquè vegeu de què estem parlant. Estem parlant de tot aquest territori que teniu marcat. Tot aquest territori són els municipis de menys de 10.000 habitants i els més intensos, de color més intens, són els de menys de 500 i els de 500 anys. Bueno, això és el mateix ja pel conjunt de Catalunya. Aquests últims períodes, en el primer, 2000-2008, bueno, aquí és 2009, amb vermell i marrons i grocs les zones de creixement, que és tot el litoral, començant per l'Empordà, totes les comarques costaneres, tota l'àrea metropolitana que es va allargant tota per l'àrea de Tarragona i Reus i arriba fins al Delta de l'Ebre. I fixeu-vos que també és important, i això és relativament nou, el creixement del Pirineu, part de la Cerdanya, quasi tota la Vall d'Aran, part del Pallars, tenen creixements importants. També continua la zona agrícola d'agricultura intensiva del Segrià i queda com aquesta esquena d'ase que sempre trobem als mapes de poblament, que és una mena allò part del Solsonès, després va cap a la Segarra, les Garrigues i arriba fins al Priorat, que és una zona encara de pèrdua de població. Ha quedat aquesta zona de pèrdua de població. En el següent, qui guanya? Qui creix en el mapa següent? Pues ja són pocs casos i més dispersos. Ja no hi ha àrees geogràfiques de concentració del creixement demogràfic. Al voltant de Lleida una mica, zona costanera de Tarragona, l'àrea metropolitana, però ja, bueno, ja amb petites intensitats i dominen altra vegada les pèrdues.
Bé, em sembla que això quasi ho podria... Ah, aquí, com, aquí entrem a la segona part, que seria, és el mateix ser petit per explicar el creixement demogràfic segons la localització en el territori, i aquí hem seguit com a criteri els àmbits territorials del Pla Territorial de Catalunya, que ens fa nou àmbits territorials, que em sembla que, no sé si veuran la lletra, pot ser massa petita, no? Bé, aquí els municipis que creixen més, no és cap sorpresa, els que creixen més és l'àmbit metropolità i em sembla que... i el Penedès. El Penedès és una comarca petita, però que també molt marcada per la proximitat a l'àmbit metropolità. Bueno. I els que perden són les comarques de Ponent i quin altre? I les Terres de l'Ebre. Aquests són els regressius. Bueno. Aquest el pot saltar. Bueno. I aquesta és una comparació. És que tots els municipis petits de menys de 1.000 habitants han crescut o han decrescut? Aquí ho tenim amb una diagonal. La diagonal ens separa els que creixen dels que perden població. Per tant, aquí, si haguéssim d'analitzar, necessitaríem quasi tres ponències perquè hi ha una gran diversitat de situacions. Hi ha petits, molt petits, que creixen molt, hi ha mitjans que creixen o perden i n'hi ha alguns de més grans que també. O sigui, aquesta és la situació general dels 480 municipis. I si ja passem per comarques i per àmbits territorials, tenim aquestes distribucions. A l'àmbit metropolità, tots els petits creixen, però als altres àmbits hi ha molta més heterogeneïtat. I trobarem, diguem-ne, ja al darrer, que les pèrdues principals es produeixen a les Terres de l'Ebre i a les comarques de Ponent. Són les més afectades perquè el despoblament continua persistent. Bueno, això seria com insistir en el mateix. Aquí, aquests mapes també van comparant els dos mapes per àmbits territorials en aquests dos moments i es veu que els municipis, en el primer mapa, el de l'esquerra, hi ha tots els municipis representats. En el de la dreta, només els de 1.000 habitants, els de menys de 1.000 habitants. Llavors, bueno, el creixement en els de menys de 1.000 habitants sempre és molt més reduït, més moderat, i molt sovint està lligat encara a les fases de mobilitat residencial i importància de la immigració estrangera. I això se'ns va repetint. Em sembla que ja anava passant aquests mapes perquè es van repetint bastant. I aquí, sí, va. Bueno, sí, ja podríem quasi donar per acabar d'aquesta primera part. Bueno, l'única excepció pot ser aquest de l'àrea metropolitana de Barcelona, que en aquests 15 anys no trobàvem municipis amb pèrdues, excepte Badia del Vallès, que em sembla que surt allà petit, minúscul, que quasi ni es veu. Bé, doncs aquí acabem aquestes dues primeres parts i ara doncs, té la paraula el doctor Jordi Bayona. Sí, bona tarda, intento adaptar-me una mica al temps. El que volíem ara és una mica parlar, explicar quins són aquests factors que hi ha darrere aquest creixement observat els últims 15 anys, on bàsicament el que tenim són tres grans dinàmiques. La primera, la immigració internacional, que porta doncs, 1,5 milió de persones a Catalunya, però que la principal característica és la seva gran distribució pel territori, és a dir, únicament dels 900 gairebé 50 municipis de Catalunya, en únicament 7 petits municipis de menys de 250 habitants, doncs no hi ha entre la seva població algú nascut a l'estranger. A diferència de processos migratoris anteriors, la principal qüestió de la immigració internacional és que s'ha distribuït d'una manera molt homogènia per tot el territori i que està en la base de bona part del creixement de la major part de municipis en els darrers 15 anys. Aquest seria el primer factor. El segon gran factor seria la mobilitat interna. És el que coneixem com la suburbanització, aquells moviments des del que serien les ciutats centrals cap als municipis perifèrics
que no únicament es produeix en el cas de Barcelona o en el cas de les grans ciutats, sinó que també ho podem trobar-ho en la major part de capitals comarcals. És a dir, molts dels petits municipis que estan creixent ho estan fent per estar situats al costat d'una capital comarcal. I el tercer gran factor que sempre té a veure amb tot el creixement de la població normalment és la seva localització, especialment en les zones turístiques. Si fins ara, doncs, en bona part d'aquests municipis eren municipis del litoral, municipi de la costa, possiblement en aquest últim període el que trobem és que a més moltes zones del Pirineu s'han afegit en aquest creixement justament per la seva situació. De manera inversa, podríem dir doncs, que aquells municipis que han crescut menys o que fins i tot han decrescut són aquells que tenen molt poca immigració internacional, que no estan situats en dinàmiques de mobilitat interna, de suburbanització, i que al mateix temps, al no ser en zones turístiques, doncs tenen, és a dir, quan no hi ha cap d'aquests tres factors, moltes vegades el que trobem és un decreixement. Això intentaré anar per sobre molt, molt ràpidament. La primera qüestió és que quan parlem d'immigració estrangera doncs estem parlant en el conjunt de municipis, en aquest cas petits, d'uns percentatges prou importants. Els municipis de menys de 500 habitants, en el cas de Catalunya, doncs tindrien percentatges d'estrangers similars, per exemple, al conjunt d'Andalusia, al voltant d'un 7-7,5%. Pensem que a Andalusia doncs, hi ha tota la zona de Màlaga, hi ha l'agricultura intensiva, per fer-nos una idea comparativa, o fins i tot que els municipis entre 500 i 1.000 habitants tindrien el mateix percentatge que el conjunt d'Espanya. Per tant, la immigració estrangera ha estat en aquest cas un fet important en el creixement d'aquests municipis, que territorialment, sobretot doncs, petits municipis en aquest cas de l'Empordà, per qüestions sobretot turístiques residencials, però també tota la zona del Pirineu, lligat a qüestions turístiques, el camp, les terres de, en aquest cas a la zona de Lleida, lligat a l'agricultura intensiva, però també bona part d'aquells petits municipis que estan situats a l'òrbita del camp de Tarragona, pròxims a les ciutats de Tarragona i Reus. Per tant, tenim en aquest cas una distribució, i aquí estem parlant únicament de municipis petits, molt homogènia pel territori. En quant a la mobilitat residencial, sense entrar molt ràpid, aquests últims anys hi ha una sèrie de factors demogràfics, és a dir, la gent o els efectius de població, els grups d'edat més grans en el conjunt de Catalunya doncs estan en les edats de màxima mobilitat residencial, i això el que fa és que la gent es mogui més. Si a més hi afegim la presència d'immigrants estrangers, que també són joves i que també es mouen molt més, el que tenim és uns anys on la gent ha tingut unes taxes de mobilitat de les més elevades en la història de Catalunya. En els últims 10 anys, a Catalunya, al voltant de 2,5 milions de persones han canviat de municipi de residència. Amb els baixos nivells, en aquest cas, de natalitat, el creixement dels municipis avui en dia depèn més d'aquesta mobilitat o de les migracions que no de qualsevol altre factor demogràfic. A més, doncs hi ha una sèrie de canvis econòmics, la gent té cotxe, la gent té unes altres preferències residencials que fa que hi hagi una certa dispersió en el territori. Des de la perspectiva més dels municipis, en aquest cas des del territori, a partir d'aquestes 8 àmbits territorials, la primera això seria per tamany, passo més ràpid, me'n vaig als àmbits. Aquí hi ha una qüestió a destacar. D'una banda, aquelles àrees que estàvem dient que són més regressives, al mateix temps també perden població per migracions internes. Les Terres de l'Ebre, les Terres de Ponent. En canvi, les que guanyen més població per migracions internes són aquelles localitzades, sobretot, al voltant d'una gran ciutat. L'àmbit del Penedès, tot el que seria l'àmbit metropolità o fins i tot el camp de Tarragona. I a més, amb la crisi econòmica el que veiem és que això canvia i sobretot canvia molt que té referència amb la suburbanització. És a dir, tota aquella mobilitat lligada sobretot al boom immobiliari ha desaparegut a partir del 2008 i això té un impacte molt gran sobretot en aquelles àrees que estaven creixent
especialment el Penedès, sobretot els petits municipis del Penedès, que passen de tindre les taxes més elevades a tindre unes taxes, en aquest cas, pràcticament tocant a zero. El que parlàvem, aquí tindríem un mapa, això ja és una mica vell, és del 2002-2005, però la idea és que la suburbanització no es produeix solament a les grans ciutats, però aquí es podrien identificar doncs, el cas de Manresa, el cas de Vic, el cas de Balaguer, el cas d'altres petites capitals comarcals que tenen uns fluxos, en aquest cas, de migració, que és el que estem aquí representant, de sortida cap a aquests petits municipis del seu entorn. Salto ja el que serien els perfils demogràfics. Quan parlem de petits municipis normalment parlem de dues coses. Parlem d'envelliment, parlem de masculinització. Aquí una mica la idea és, per no repetir-me, és exactament la mateixa. Hi ha una sèrie de zones que a part d'estar perdent població doncs també en aquest mateix moment doncs tenen unes estructures molt envellides i en canvi altres fins i tot són petits municipis que, com que entren en aquestes dinàmiques més de mobilitat interna, tenen uns perfils demogràfics més joves que el conjunt de Catalunya. Si cas, el que faré és reduir-ho amb aquesta imatge on estan representades les estructures o els perfils demogràfics dels petits municipis dels 8 àmbits territorials. Està representada sota la piràmide de Catalunya i tenim dos extrems. Tenim l'extrem de les Terres de l'Ebre o les Terres de Ponent, on els petits municipis tenen un envelliment bastant elevat, el 30% de la seva població, és a dir, 3 de cada 10 habitants tenen més de 65 anys, quan la mitjana en aquest cas de Catalunya està al 18%, és a dir, 12 punts per sobre de la mitjana de Catalunya, mentre en canvi aquella població dels àmbits metropolitans, en canvi, l'envelliment està molt per sota. És a dir, no és una qüestió del tamany del municipi, en aquests moments és una qüestió d'on s'està localitzat i de en quines dinàmiques, en aquest cas sobretot migratòries, està inserit al seu entorn. I una última referència a les característiques era el tema de l'ocupació. El que volíem aquí sobretot dir és que aquests municipis cada cop són menys agraris. Farem amb això d'aquí. Això d'aquí representaria tres últims censos de població, 91, 2001, 2011. Els municipis petits, l'any 91 encara eren municipis on bona part dels seus ocupats, gairebé una tercera part, era població que estava treballant en l'agricultura. En l'agricultura, amb el mateix pes més o menys que els serveis. Això ha anat evolucionant a poc i ens trobem ara mateix en uns petits municipis on l'agricultura cada cop és menys important. És a dir, en 20 anys la gent que treballa al camp s'ha reduït a la meitat. Ha passat d'un 30 a un 15%. I en canvi són municipis com el conjunt de Catalunya on el que seria els serveis tenen molta més importància. Hi ha bona part de la població que treballa a la indústria, al voltant, doncs en aquest cas, d'un 16%, tot i que també decreixent. Hi ha una part important que treballa a la construcció, però avui en dia l'activitat d'aquests petits municipis cada cop és més diversa i cada cop és més semblant al conjunt de Catalunya. I totes les implicacions que té això, implicacions sobre la mobilitat diària, per exemple, si algú es mou, no és la gent que viu a Barcelona, és la gent que viu als petits municipis, on cada cop més, i degut a aquesta estructura, tenim una màxima polarització. Hi ha molta gent que treballa a casa, al voltant d'un 15% dels ocupats, però cada cop més la gent es desplaça. I d'aquí doncs, tot el que seria la importància, en aquest cas, de les comunicacions, de la xarxa viària, doncs, per garantir doncs, que aquesta població pugui treballar. No m'extenc més, portàvem molt de material, passem en tot cas doncs, a les conclusions, doncs, si hi ha alguna cosa voleu saber un més detall, doncs, després contacteu amb nosaltres. Les conclusions em sembla que ni jo tampoc les podré llegir, perquè a veure, és clar, lletra és una mica petita, però hem vist doncs, que històricament hi ha tot
tota una llarga fase d'èxode rural, de despoblament rural, que ha marcat el territori de Catalunya i que ha fet doncs, que la població d'aquests petits municipis anés disminuint. Però aquesta evolució es va trencar a finals del segle XX i el primer decenni, ja a finals del segle XX amb la mobilitat residencial i darrerament amb la immigració estrangera. I hem conegut una etapa en què la jerarquia del creixement quasi s'ha invertit i els municipis petits i mitjans han aconseguit recuperar població. Un altre factor important és aquest procés de despoblament afectar les estructures, a unes estructures envellides, però cal veure la part positiva. Tot i l'envelliment, hi ha una població adulta dominant i nombrosa. La població de 30 a 50 anys és una població extremadament ampla i que és un potencial a considerar, un potencial demogràfic respecte a l'edat fèrtil i un potencial econòmic respecte a l'edat activa. De cara al futur immediat, pensem doncs, que la mobilitat residencial no tindrà el vigor i la transcendència que ha tingut en els darrers 20 o 30 anys, és molt més reduïda, la crisi no afavoreix i hi ha com una opció residencial més cap a la ciutat gran. La ciutat gran té més serveis públics, té transport públic i facilita més, potser en part, evitar els desplaçaments, perquè la mobilitat residencial cap a les perifèries de petits municipis vol dir dos i a vegades tres cotxes per família, vol dir unes despeses complementàries. I això s'està frenant, s'està reduint. La immigració estrangera també s'ha reduït i caldria veure si un nou cicle econòmic aniria acompanyat d'una revitalització d'aquests dos corrents importants. I un últim apunt que no n'hem parlat perquè no hi ha hagut temps és la població no resident, la no permanent. Aquesta pels pobles petits és molt important. Pobles petits, no hi ha cap poble a Catalunya que no hagi millorat en els darrers 40 anys. Els ajuntaments democràtics han fet una tasca excel·lent de millorar les condicions de vida dels seus ciutadans i recuperar estiuejants, recuperar residents de caps de setmana, recuperar, etc. Aquesta és una pauta important. Per tant, no hem de comptar només els residents censats o els residents empadronats, sinó els que hi van, els que hi són i els que hi són per temporades. I aquesta seria una perspectiva ben diferent, molt més optimista. Moltes gràcies. Bé, el temps se'ns menja, però si hi ha una pregunta, feu-la. No surt la pregunta. Bé, jo reitero les gràcies. Només una cosa que poder caldria calibrar més d'alguns municipis petits, el creixement en relació al turisme, que també és en relació a l'agricultura, dels creixements, sobretot en el tema immigratori. Sant Pere Pescador, per dir ara un exemple del nord, de Gàmbia, Senegàmbia, Mali. Terres de l'Ebre, que hi ha un creixement, no és només el fet turisme, que sí que hi pot ser, però la població pakistaní a les feines del camp. Aquests els temporers, però que s'estableixen, també crec que en això té la seva importància. Bé, doncs, hi ha el cafè amb llet, pel que vulgui, descansarem i dintre uns 20 minuts intentem a veure si podem recomençar. Gràcies.